l'atenció al client, tot comença amb l'acollida. Una bona espera fa que l'experiència sigui ben viscuda. Amb seguiment, gestió, un comiat cordial. L'atenció cal fer-la sempre especial. Les dificultats a la comunicació poden sorgir com a patir o prejudicis que ens fan patir. L'automatisme i la culpa al client no ajuden. Caldrà evitar aquests errors, així creixeran els lligams. La qualitat dels lligams. La qualitat no és un acte, sinó un procés que busca la millora, no perdre cap pas ni cap tres. Responsabilitat i educació són claus en l'atenció. Ser eficients i resolutius és la nostra missió. Un manual de gestió per complir objectius, solucionant necessitats amb resultats. Viu el professional ha de ser ambiciós, observador, amb iniciativa i autodomini per ser un bon servidor. Els beneficis de la qualitat són clars i evidents: satisfacció, agilitat, reducció de costos i canvis en els fronts. ISO 9001, 2015 fa referència a la millora constant. Lideratge i gestió de riscos, tot és rellevant. Les necessitats del client hem de saber satisfer les expectatives amb un tractat que ens faci créixer. Els errors més comuns són la manca de lideratge, polítiques febles i falta de suport de l'alta gerència. Tot això fa malatge. Comunicar bé amb el client i motivar. Cal informar, reforçar i noves idees generar. Les destreses comunicatives han de ser clares i concises. Preparar, captar atenció i donar retroalimentació són decisives. El codi deontològic és essencial per garantir qualitat i servei professional. Confidencialitat és la norma per protegir informació personal que cal saber mantenir. La seguretat de les empreses ha de ser estricta. Protecció de dades i contrasenyes que no es desvirtuen. La política de seguretat s'ha de mantenir viva, preventiva, correctiva, per garantir la confiança activa. Habilitats socials són la clau per al treball. Complir drets, resoldre conflictes i fer-ho ben bé al final. Amb una imatge de confiança i responsabilitat serem professionals amb seguretat, qualitat. Una assistència de direcció s'ha de mostrar